sent el rei de tots els panellets. És el que més demana la gent i el que més es ven. Per això, els forns i pastisseries artesans, com el Racó de Granollers, és el primer que fan. I tot i que se'n continuen fent de molts gustos diferents, com cafè, taronja o coco, el tradicional mai passa de moda, segons els experts. Que al fi i al cap són els que la nostra clientela més ens demana. Vull dir que aquest any la veritat és que no hem fet cap innovació així rara, perquè pensem que potser el tradicional ara és com el més modern, perquè com cada vegada quedem menys i cada vegada s'aposta més per lo tradicional, sembla que s'inverteix la cosa. Pels forns i pastisseries, la celebració de la castanyada és una bona ocasió per reivindicar la seva feina i posar en valor el producte artesanal com el seu. I és que, tal com alerten des del Racó, cada vegada són menys. Intentem buscar obradors artesans, pastisseries artesanes, que la gent s'impliqui perquè no tanquin més negocis com el nostre, que cada vegada queden menys. I jo penso que si la gent s'adonés de la pèrdua tan gran que és que es vagin acabant tots aquests tipus de negocis tan tradicionals, i són negocis que comporten que continuem amb les tradicions de sempre i una mica amb la cultura de cada poble. Ja fa una setmana que les pastisseries preparen panellets i tal com van les vendes fins ara, es preveu que serà una molt bona castanyada. Molt contentes perquè la gent està molt engrescada i en un principi apunta molt bé. I pel que fa al preu, la majoria de pastisseries han decidit mantenir els mateixos preus que l'any passat. Tantes mans com faci falta i no parar de moure-les en cap moment, de forma rodona o allargada. Així es fan els panellets, amb traça, amb feina i amb productes de qualitat. És la recepta de tota la vida i és la que fan a forns i pastisseries artesans. La base del panellet és el sucre i l'ametlla i després s'hi posa la resta d'ingredients, segons el sabor que s'hi vulgui donar. El nostre massapà, sobretot, és ametlla i sucre. No porta cap tipus de fècula, ni de patata, ni de cap additiu. Llavors, a partir d'aquesta base, incorporem el de pinya i pinya, el de gerds i gerds, vull dir, anem incorporant els sabors del que són els panellets, però el que és la base és sucre i ametlles. Els forns i pastisseries artesans reivindiquen el seu producte davant el producte industrial que es ven a supermercats. El Gremi de Pastissers de Catalunya preveu que aquesta castanyada es vendran 11 milions de panellets artesans a tot el país. Expliquen, a més, que a la majoria de pastisseries es trobaran el panellet al mateix preu que l'any passat, és a dir, entre 6 i 7 euros als 100 grams. També estima que una família de 4 persones es podria gastar entre 20 i 22 euros en la compra d'aquests dolços.